És diumenge i parlem de salut mental, un canal de Nila Loes. Bon dia! Avui que és dissabte i tenim temps lliure, per què no sortir al carrer i preguntar què és la salut mental per a tothom que ens trobem i vol contestar? Som-hi! Notícies amb la iaia Nila. Hola, benvinguts. Soc la iaia Nila i aquestes són les notícies destacades. El passat 10 de juny, Salut Mental Catalunya va presentar l'estudi Voluntariat i activisme en salut mental, impactes en el benestar i la ciutadania, que analitza qüestions com ara com influeixen l'activisme i el voluntariat en salut mental en el benestar de les persones i quins factors de la participació hi contribueixen. L'estudi conclou que l'activisme i el voluntariat en salut mental afavoreixen el benestar i la connexió comunitària sempre que es desenvolupin en espais de participació basats en el suport i el reconeixement. Ahir, 13 de juny, es va celebrar al cementiri de Sant Boi de Llobregat l'acte Mai Més, Memòria per la Dignitat, un homenatge a les persones amb trastorn mental que van morir en institucions psiquiàtriques, especialment durant la Guerra Civil. Decían que fuera de estos muros hacían falta para otras cosas. Y poco a poco todo fue empeorando. Cada vez había menos comida y la que había era peor. Cada vez hacía más frío. Cada vez más compañeros se enfermaban. Algunos tuvimos suerte, o quizás no. Fui resistiendo mientras veía desaparecer a personas con las que llevaba años conviviendo. Primero dejaron de pasear, luego dejaron de hablar y después finalmente ya no estaban. El proper 18 de juny, dijous vinent, se celebra el Dia de l'Orgull Autista, una jornada que reivindica l'autisme com una expressió de la neurodiversitat i promou l'acceptació, el respecte i la inclusió de les persones autistes. Avui, en aquest canal, dediquem la monodosi a la salut mental TEA. Això serà després. Acabem aquesta secció amb l'agenda de la ruta d'actes. Està tenint que ve molt farcida. Dimarts 16 a les 18 hores, Espai Línia Eixample de Barcelona. Dijous 18 a les 19 hores, Cap Muralles de Tarragona. Dissabte 20 a les 11:30 del matí, Tarambana, Espai Cultural i Gastronòmic de Cardedeu. I acabem la setmana el diumenge 21 a les 19 hores al Llarg d'Amposta. Ara sí, sortim al carrer per descobrir què entén la gent per salut mental. Bon dia! Què és per a tu la salut mental? Benestar. Per mi, la salut mental és vida. No tenir una bona salut mental, no cuidar-se d'un mateix, és estar abocat a la mort. La mort en vida a vegades. Així que és molt important cuidar-nos d'un mateix i després cuidar els altres. Benestar personal. És tot. O sigui, si funciona el cap, jo crec que funciona tot. Per a mi la salut mental seria estar lliure d'enfermetat mental, o sigui, tal qual. És no tindre unes problemàtiques que et compliquin la vida habitual. I és tindre, suposo que ajut, perquè malaltia, tots estem patxutxos, si no se cuida, empitjora. Si es cuida, es pot millorar. Llavors entenc que la malaltia és la manca de salut. Bueno, per mi és el mateix que cuides el cos, que quan tens alguna malaltia, doncs també s'ha de cuidar la salut mental. És l'equilibri de tot. O sigui, si el cap funciona, té com funciona tot. Però clar, ha de ser un equilibri de tot. Doncs per mi la salut mental és estar emocionalment saludable, o sigui, poder gestionar bé les teves emocions i estar en un estat alegre, feliç, confortable. Estabilitat? Estabilitat, sí.
Pues per mi és tindre bé el cap, el cervell, perquè pugui funcionar tot. Tenir una bona salut mental és també tenir una bona salut del cos i també l'exercici també pot ajudar i tot això. I l'acompanyament és important? Moltíssim també. Tenir a la família al teu costat, tenir amics que t'ajudin, que sàpiguen com estàs, també ajuda molt. I si, per exemple, ets companya de feina? També hauríem de conèixer els nostres companys de feina, saber la seva situació personal per poder ajudar-los i acompanyar-los i fer-li més fàcil el treball. Per mi la salut mental és sentir-se bé i fer el que a tu t'agrada. La salut mental per mi és tindre un benestar emocional ben ficat per tu, per així poder tindre el cos com ha d'estar, perquè la ment té molta força, té molt de poder, i si aquí no estem bé, tenim el camp molt blanc, com es diu, el cos no funciona bé. Una cosa molt important a la vida. Molt bé. I per què? Doncs perquè és una cosa que és important a la vida perquè... Creus que és bàsica? Forma part de tu? Sí, és molt important. I et condiciona? Sí, molt. Condiciona en tots els àmbits. Treball, salut, família, en tots els àmbits. Te condiciona. I creus que avui en dia encara hi ha estigma en salut mental? Molt estigma, molt. Hi ha molt. Per mi és estar bé, és sentir-te bé, tenir els pensaments clars, saber el que vols i passar el dia el millor possible i no enrotllar-te. És el benestar i les cuides d'aquest benestar? Doncs un equilibri. Equilibri, paraula clau. Sí. Pues jo crec que és molt important perquè si no, no estaríem bé tot el dia i no podríem treballar bé ni fer vida normal. Doncs jo crec que és l'estabilitat, no? A nivell d'estat d'ànim, una mica en general, de sentir-te bé, tranquil, no? Acompanyat? També, sí. Una malaltia que pateixen dels meus fills. I per a tu? També. I com ho viviu? Com podem? O sigui, demanem que un centre que el puguin atendre, en el bipolar, no hi ha manera, diuen que si ell no vol, doncs res, i així estem vivint. Uns dies està aquí dalt i els altres dies està aquí baix. Bé, em quedo amb totes aquestes idees que ha portat la gent del carrer, la gent que he entrevistat aquest matí, i moltes gràcies a tots per haver col·laborat. Sé que no és fàcil perquè normalment no pensem en què és la salut mental per nosaltres, però per això estem aquí, en aquest canal de YouTube, per visibilitzar la salut mental, per fer reflexionar i per pensar. Jo també vull dir la meva, jo també vull fer la meva aportació sobre què és la salut mental per mi, però serà després de la monodosi, perquè la directora d'Aspercam, Laura Retge, ens està esperant a la monodosi, així que ens retrobem després a la peça, últim fragment d'aquest vídeo. Monodosi. Salut mental i TEA. Avui a la monodosi parlem amb Laura Retge de l'associació Asperger-TEA del Camp de Tarragona, Aspercam, una entitat de referència en l'àmbit de l'autisme a Catalunya, per posar el focus en la salut mental de les persones amb TEA i en els factors que condicionen el seu benestar. Benvinguda, Laura. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Nila, per convidar-nos. Des de la teva experiència com a directora d'Aspercam, quins són els factors principals que expliquen que les persones amb TEA presentin taxes més altes d'ansietat, depressió o burnout i quines mesures creus que són essencials per millorar el seu benestar emocional? Gràcies per la pregunta, Nila, i parlaré sota l'experiència sobretot dels meus companys professionals que són psicòlegs i una mica el que diu la comunitat científica en referència amb aquesta pregunta, perquè quan parlem sobretot de salut mental en les persones amb TEA és molt important entendre que l'autisme en si mateix no provoca ansietat, ni depressió, ni burnout, com estaves preguntant. El problema principal és moltes vegades la manera com la societat està organitzada i les dificultats constants d'adaptació que les persones autistes han d'afrontar amb el seu dia a dia, amb la seva quotidianitat. Podríem dir que hi ha diversos factors que expliquen aquestes taxes més elevades de malestar emocional. Un dels principals és l'esgotament crònic que pateixen moltes persones amb TEA, derivat de l'esforç constant d'adaptació, amb totes aquestes normes socials que estan imposades. Moltes persones autistes o amb TEA o amb Asperger passen anys intentant encaixar socialment, reprimint les seves conductes, que són les naturals per la seva manera de fer, controlant molt minuciosament la comunicació,
forçant un contacte visual, que saben que és un factor important a l'hora de comunicar-nos, o amagant les seves dificultats sensorials per evitar ser jutjades. I això és una mica el que sovint coneixem com a masking o camuflatge social, i clar, mantenir aquesta màscara durant anys i anys té un cost emocional enorme, no? Jo diria que principalment aquest és un dels motius. Sobretot també hi ha aquest factor sensorial, com comentava, perquè vivim en entorns que són molt sorollosos, no? Una cultura molt sorollosa, imprevisible, sobreestimulant, que provoca una sobrecàrrega important i que això perjudica molt a la persona amb TEA. I moltes d'aquestes activitats quotidianes, que per nosaltres són normals, com anar a la feina, utilitzar el transport públic o estar en espais on hi ha molta gent, poden generar un nivell d'estrès molt elevat, dia rere dia. No? I quan aquesta sobrecàrrega és constant, cos i ment al final acaben entrant en un estat de fatiga profunda, que acaba desenvolupant moltes vegades amb aquestes crisis, no? A nivell de salut mental. Un altre element important, jo crec que també és la incomprensió social. No? Moltes persones amb TEA han viscut experiències de rebuig, de bullying, d'aïllament social, d'invalidació des que eren infants, no? Des que eren petits. I sentir durant anys que o ets massa estrany, o ets massa sensible, o que no encaixes, no? Pues afecta directament l'autoestima i incrementa el risc, no? A la depressió i l'ansietat que comentàvem. També una cosa que perjudica moltíssim és el diagnòstic tardà. Hi ha moltes persones, especialment dones, persones amb altes capacitats, persones amb, perfils menys visibles, no? Que han passat dècades i dècades sense entendre què els hi passava, no? Se senten diferent i han crescut pensant que el problema eren elles mateixes, no? Quan no tens explicacions, sovint apareixen aquests sentiments de culpa, aquesta frustració, molta soledat emocional, una autoestima molt baixa. I també, sobretot, diríem que una qüestió estructural, no? Aquesta manca d'adaptacions reals que encara ens trobem avui dia per la neurodivergència. I és que moltes escoles, universitats, llocs de treball, serveis sanitaris no estan preparats per acompanyar i entendre les necessitats de les persones dins l'espectre autista. Això obliga moltes vegades a que moltes persones amb la condició tinguin que viure permanentment amb aquesta situació de sobreesforç per encaixar que estava comentant. Per això, quan parlem de benestar emocional, no n'hi ha prou en dir que la persona autista té que gestionar millor l'ansietat, sinó que cal transformar també aquests entorns, perquè si no sempre és la persona autista que s'està esforçant per encaixar. I una de les mesures més importants és encaixar, treballar i generar espais que siguin segurs, accessibles, formats, tant a nivell sensorial com social, no? I espais on ells no tinguin que estar fingint constantment ni justificar cada necessitat. Sí, cada cop n'hi ha menys, però sí, encara n'hi ha molt. I per això és essencial promoure l'acceptació de la neurodiversitat. No? Quan una persona pot ser ella mateixa, sense por al judici, disminueix moltíssim aquest nivell d'estrès acumulat que estàvem comentant. Podríem dir que necessitem més formació sobre el TEA amb professionals de salut mental, inclús educació al món laboral i serveis públics, perquè encara hi ha moltíssims mites i una mirada massa centrada en normalitzar la persona autista en lloc d'entendre-la. I aquest suport comunitari és clau, no? Perquè poder compartir experiències amb altres persones TEA, com per exemple, com estem fent a Aspercamp, genera un sentiment de pertinença, redueix aquesta sensació d'aïllament, està comprovat que això funciona, no? I moltes persones expliquen que el moment del diagnòstic i el contacte amb la comunitat autista és la primera vegada on se senten realment compreses, i això és una llàstima, perquè han de conviure en la societat on estan vivint d'una manera amable, sense que els perjudiqui la salut mental. I, evidentment, també cal garantir una igualtat de drets, que és una lluita que tenim molt latent a l'associació. Lluitem per adaptacions laborals, flexibilitat, suport educatiu, accés a diagnòstics de qualitat, atenció psicològica adaptada, i el benestar emocional no depèn només de la persona, depèn de moltes condicions de la vida i del respecte que rep de part de la societat. O sigui, tot això que t'estic explicant és perquè aquestes altes taxes d'ansietat que pateix el col·lectiu autista i de depressió o burnout, com estaves comentant, no s'expliquen perquè siguin persones més dèbils, més sensibles,
sinó perquè moltes han hagut de sobreviure durant anys en entorns poc comprensius i molt exigents, no? I encara passa, I quan hi ha acceptació, suport i accessibilitat, doncs aquest benestar emocional millora de manera molt significativa. La peça. Ja hem arribat a la peça, l'últim fragment del vídeo, i ara el que fem és recuperar la idea de què és la salut mental per acabar-ho de rodonir, tota aquesta pluja d'idees que hem vist en el vídeo anterior, on parlem d'equilibri, benestar emocional, estabilitat d'ànim, malalties, gestió de les emocions, vida, mort en vida, tots aquests conceptes que són molt interessants, està bé, pensaments clars, ajut, millora, doncs són realment idees molt descriptives del que és la salut mental. Jo només vull afegir-ne unes quantes més que per mi són part d'un trencaclosques que és la salut mental. Totes formen part d'aquest trencaclosques, totes formen part d'aquesta vida en salut mental. Llavors tindríem dormir bé, descansar, és molt important, és bàsic, perquè si no el cervell no es recupera i llavors les descompensacions són més agudes. Suport social, tal com dèiem, família, amics, companys, no cal ser ben a prop d'aquesta persona per donar-li un cop de mà en un moment donat, si la veus malament, preguntar-li, escolta, com va? Et puc ajudar en alguna cosa? Per què no? Posem-nos a servei de les persones. Tenir reptes a la vida és important, per seguir endavant, per seguir lluitant. Tractament farmacològic no sempre és necessari en salut mental, però si ho és, cal seguir-lo. En el vídeo d'abans ens comentava aquella mare que el seu fill no vol seguir el tractament i tenen un problema molt greu a casa. Doncs és important seguir el tractament si s'ha de seguir. Psicoteràpia, ajudar de suport psicològic. També podem fer teràpies com mindfulness, per exemple, una teràpia alternativa, una tècnica que ens pot ajudar, o la meditació en si. També seguir una alimentació saludable és bo, perquè al final, bona salut del cos. El cos és un tot, el cervell no el tenim fora del cos, el tenim dins del cos. Llavors, l'alimentació també és important i els intestins afecten directament el cervell. Això ja és una altra història, però bueno. Viure amb naturalitat. Aquesta setmana vaig fer una entrevista a Ràdio Gavà, amb G de Gavà, a la Mirada Saludable, i ho vaig defensar-ho a ultrança. Parlar amb naturalitat, viure amb naturalitat, sigues tu mateix i explica les coses com tu les sents perquè els altres et puguin entendre millor. Perquè si tu no ho expliques, els altres no ho podran entendre de cap de les maneres. Demana ajuda com puguis, a qui puguis, quan puguis, però demana ajuda, no estiguis sol, no intentis menjar-te tu el món sol, no intentis menjar-te les teves cabòries sol, perquè a vegades amb la visió dels altres et sents més acompanyat i més ajudat. Potser no tenen la bicoca, potser no tenen les solucions de tot, però una mica d'ajuda no va mai malament. Establir límits, aquesta és l'altra. No permetis que et tractin malament, no pots trobar l'equilibri entre el demanar ajuda i l'establir límits i el com gestiones aquesta ajuda que et reps dels altres. Adaptar-se als canvis, resiliència, molt important, perquè la vida són canvis i de vegades no estem preparats, però ho hem d'assumir. Accés als serveis de salut mental, una altra de les reclamacions que feien al vídeo d'abans, l'ajuda institucional. On vaig quan tinc un problema? Doncs important poder accedir als serveis de salut mental. Després, viure amb harmonia, que tot més o menys tingui un equilibri, en aquesta vida. Relacions sanes, no volem relacions tòxiques. Ja és prou difícil anar pel món com perquè a sobre trobis persones tòxiques que l'únic que fan és tractar-te malament. No volem relacions tòxiques, volem relacions sanes, de persones que t'ajuden, que sumen, que col·laboren. Gestió de l'estrès. L'estrès és un dels desencadenants, almenys per mi, és un dels desencadenants de les compensacions. Per tant, és un desencadenant fatal. Per tant, al tanto amb l'estrès. Fer activitats plaents, activitats que vinguin de gust. Anar a caminar, anar a la muntanya, anar en bicicleta, el que tu vulguis. Anar al cinema, anar al teatre, escalar, és igual, però el que et vingui de gust, però fes coses. No et quedis a casa menjant-te el tarro. Fes-les sol, fes-les acompanyat, és igual. Si tens companyia, amb companyia, si estàs sol, doncs fes-les sol, però no et quedis a casa. A veure, si t'hi vols quedar perquè no vols sortir, bueno, doncs no hi podem fer més. Però ara que fa bon temps, per què no anar a fer activitats? Per què no fer alguna cosa fora de casa, que et toqui l'aire, que et toqui el sol i que tinguis vitamines extres? Què més? Evitar tòxics. Res de consum d'alcohol, cànnabis, drogues, no tòxics. Tòxics malos. Mantenir rutines. Està comprovat que mantenir una rutina ajuda a l'estabilitat. I l'estabilitat, que està aquí, és molt important en salut mental. És molt important mantenir una vida estable. Per què? Perquè no volem descompensar-nos. No és tampoc tan avorrit. És trobar el punt amb el que es pugui. Què més? Dir que la salut mental, els trastorns mentals venen d'una combinació de factors
biològics, psicològics i socials. No només és la causa genètica, sinó també hi ha els desencadenants ambientals. Per tant, no és una causa d'un sol factor, sinó que és una combinació de factors. Important, trencar mites i prejudicis. Allà on vagis, defensa el col·lectiu, home, defensa la salut mental. Trenca mites, trenca prejudicis dels que fan mal. Aquests sí, sisplau. Autoconeixement és molt important per poder mantenir una bona vida en salut mental. Un ha d'autoconèixer, perquè quan tens un autoconeixement saps fins on arriba el teu cos, què pots demanar, què pots esperar, i això ajuda molt a l'hora de viure amb salut mental. I com a últim, jo proclamo que és molt important mantenir una actitud positiva en aquesta vida. Mantenir una actitud positiva i esperança. Això sempre. Diuen que l'esperança és l'últim que es perd. I és cert, hauria de ser així, perquè si no hi ha esperança, pleguem. Així que amb aquestes 21 idees, aquestes 21 condicions, acabo el trencaclosques d'avui i amb això començo la peça commemorativa dels 20 anys de trastorn. Ràpidament, estem aquí amb el xulo per explicar-vos la peça. La peça és la il·lustració per commemorar els 20 anys de trastorn bipolar que coincideix amb la meitat de la meva vida. Per tant, això m'inspira a buscar una figura que tingui dues parts iguals, que serien 20 anys sense trastorn, 20 anys amb trastorn, no? Llavors, si us fixeu, a la part de baix inferior, on hi ha un 1, la peça és una fitxa de dòmino. Veieu? És un 2, 1. Llavors, a l'1 hi ha un cervell que ja té colorinyos, perquè el cervell ja està alterat. Llavors, comença el camí des de ben petita i vaig avançant, passa per aquest cervell, canvia i es va contaminant cada vegada que ens acostem més als 20 anys i passem per l'adolescència, ja hi ha una contaminació del trastorn, el trastorn ja arriba al camí. I el camí, quan arriba al debut, ja es veu que passa a ser més alterat, no? Ja es contamina del trastorn. El trastorn és un canvi de paisatge, perquè si us fixeu, el cervell era un sol. A la infantesa tot era llum, tot era alegria, era un sol. Però quan passem pel debut, quan passem pel trastorn, ja enfilem els altres 20 anys i ja hi ha una lluna que està pintada amb els colors del cervell, no? Perquè és una lluna alterada per aquests colors del cervell i que el que fa és governa aquesta marea d'alteracions del trastorn, que per mi és aigua, el trastorn és un tsunami. Quan arriba el trastorn s'ho desmunta tot en absolut. Per tant, és un tsunami. Llavors, a més, és com si quan debuto, els primers anys de trastorn, és com si hi hagués un segon carril, no? Un carril d'acceleració on hi ha el trastorn acompanyant-me. Som dos. Durant uns anys som dos perquè ens estem situant, no? Per això hi ha dos carrils. Però després, quan hem fet aquest gir quasi de 360 graus per tornar, quan el camí segueix endavant, doncs ja torna a fusionar-se en un sol carril i a més molt més definit, perquè després de tots aquests anys primers del debut i de l'experiència del trastorn, de les descompensacions, doncs jo ja tinc més experiència del trastorn i arribo a la Nila d'avui en dia, autoretrat i bé, espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem diumenge vinent. Adeu!